Bona nit. Per primera vegada Catalunya té un president i un govern amb un mandat per la independència, però també la cap de l'oposició és una dona que qüestiona algunes de les competències que està exercint la Generalitat, que està en contra del català, de la immersió del català a les escoles i que voldria que a TV3 es fessin alguns programes en castellà. Inés Arrimadas és la líder de l'oposició a Catalunya, qüestionada també per al Partit Popular de Catalunya i per al PSC, i des de fa uns mesos comencem a sentir també algunes crítiques per part del seu partit, de Ciutadans, que qüestionen el seu lideratge a Catalunya. Inés Arrimadas, cap de l'oposició a Catalunya, què és el que pensa? Ara li preguntarem. Aquesta entrevista s'emet en directe i simultàniament per TV3, per Catalunya Informació i Catalunya Ràdio i pot ser comentada també a través de les xarxes socials amb el coixinet Arrimadas TV3 Cat Ràdio. Com dèiem, aquesta és una entrevista que per la seva importància institucional i l'interès periodístic es pot seguir a través dels diversos mitjans de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Inés Arrimadas, bona nit, benvinguda a casa seva. Gràcies. L'actualitat obliga. La primera pregunta, per tant, és, després de la resolució del Tribunal Constitucional sobre els plans per un referèndum per part del Govern de Catalunya, després que avui mateix TV3 sap que el president de la Generalitat vol tirar igualment endavant aquesta cimera prevista per al dia 23 de desembre. L'oposició creu que és legal aquesta convocatòria d'una cimera per parlar d'un referèndum sobre la independència? Bueno, crec que no podem estar tot el dia fent el mateix. Jo crec que fer cimeres per tornar a parlar de repetir el 9-N no té sentit des del punt de vista polític ni social i, evidentment, nosaltres no participarem. Polític i social no, però legal? Això ho diran els jutges i els tribunals. Jo crec que és evident que el govern de la Generalitat sap que no podrà tirar endavant el seu projecte de separació, que no pot tenir en cap moment la idea que els polítics podem tenir privilegis respecte a la resta de la gent. Jo crec que qualsevol persona que se'n estigui veient sap que ha de complir amb les lleis democràtiques. Els autònoms saben que si es passen un dia de pagar la seva quota han de pagar un recàrrec i, per tant, no podem en ple segle XXI defensar que hi hagin ciutadans de primera i ciutadans de segona i que hi hagi uns polítics que tinguin privilegis per sobre de la resta de la gent. Però creu que és un privilegi el fet que uns polítics independentistes, en aquest cas, es reuneixin per parlar d'un eventual referèndum d'independència? Bueno, parlar de referèndums i d'independència es fa cada dia al Parlament, o sigui que no crec que sigui aquest el tema. El tema serà no complir amb una resolució molt explícita del Tribunal Constitucional, que, insisteixo, això serà ell, els tribunals i els jutges, els que ho han de dir. Jo políticament crec que això és un error, que això és una pèrdua de temps, que el propi govern sap que no ho pot tirar endavant, perquè, de fet, hem de recordar una cosa. Se suposava que el referèndum ja era una pantalla passada. El president Puigdemont ja havia dit que això ja s'havia fet i suposadament s'havia guanyat. I ara tornem una altra vegada, com si això fos una roda de hàmster, al moment de tornar a parlar d'un 9-N. Per tant, no podem perdre més temps en aquest carreró sense sortida. Crec que el govern reconeix implícitament, tornant a parlar del referèndum i del 9-N, doncs que no pot avançar i crec que no podem destinar més recursos i més temps dels catalans amb una idea que sabem que no té sortida. Avancem, doncs, amb altres temes que aquesta setmana ens han portat unes imatges molt clares. M'agradaria comentar-les amb vostè. Per exemple, la imatge de diputades de la CUP trencant, estripant fotografies del rei. L'ofèn, aquesta imatge? A mi no m'agrada. Jo és que no se m'acudiria mai estripar una fotografia de ningú, ni de la senyora Forcadell, ni del senyor Puigdemont, ni de les pròpies diputades de la CUP. És perquè és una persona o per la simbologia que té el rei d'Espanya? Per tot, per respecte. És a dir, normalment és normal que en molts països del nostre entorn no es pugui ofendre els símbols que representen a tantíssima gent, i aquí tampoc es pot fer. I per tant, a mi no m'agrada, sobretot, que la gent vagi al Parlament, perquè això és el Parlament, que se suposa que ens paguen un sou per treballar, doncs a fer aquest tipus de coses i sobretot que Catalunya sigui notícia tot el dia per estripar fotos del rei o per atacs a les seus dels polítics o perquè els polítics se salten les lleis. A mi em sembla que no és una bona notícia i que no dona bona imatge de Catalunya ni dintre ni a fora. Parla d'ofensa a la simbologia. Mirem una altra imatge que ens hi aboca també necessàriament. Hem vist també cremes de banderes. Veiem la crema d'una bandera espanyola i també la crema d'una bandera catalana. L'ofèn també aquesta imatge? A mi sí, a mi m'ofèn i crec que sobretot estem parlant de polítics
que estan exercint un càrrec públic i més al Parlament de Catalunya. Per tant, que els socis del senyor Puigdemont i dels socis del govern es dediquin a fer això em sembla que no és normal i que no és bo per Catalunya en general. L'ofèn prou com perquè cregui que la gent que ho fa hagi d'anar a declarar, siguin detinguts i portats, per exemple, a Madrid? Això és un tema judicial, insisteixo. Tenim molts països del nostre entorn on no es pot fer aquest tipus de coses. O sigui, no és una cosa estranya que al nostre país no ho podem fer. Podem parlar d'Itàlia, de França, d'Alemanya, d'Holanda, és a dir, no és una cosa tan estranya que no es pugui fer. Ara, a mi políticament, insisteixo, perquè el judicial ho diran els jutges, però políticament que els socis de govern estiguin en aquesta situació i fent tot el dia aquestes imatges, a mi no m'agrada i crec que hauríem de tornar entre tots al seny i recuperar una miqueta el camí de la sensatesa a Catalunya. Una altra imatge, desgraciadament, tan actual com que és d'avui. Aquí veiem, es tracta d'un home que marxa avui d'Alep amb el seu fill de pocs dies, després que la seva dona donés a llum. Si sobreviuen, demà seran refugiats. El govern espanyol, els que vostès han facilitat que torni a ser Mariano Rajoy investit president del govern espanyol, està incomplint la reglamentació europea per acceptar l'entrada de refugiats. Això també s'hauria de perseguir legalment? Això s'hauria de complir. Tenim l'obligació, com a estat membre de la Unió Europea, a complir amb la quota i a complir amb la normativa internacional que regula el dret d'asil en aquestes persones. La Unió Europea, en aquest sentit, no està a l'alçada, no s'estan complint els valors fundacionals de la Unió Europea i nosaltres, el nostre grup al Parlament Europeu, ja ho hem defensat. Hem presentat una proposta que, a més va tenir el suport de molts diputats, d'eurodiputats d'altres grups, i no podem deixar de banda aquest problema, no podem tancar els ulls en aquesta situació. La història no ens perdonarà. Hi ha països que sí que ho estan complint per això, com Alemanya. En el cas d'Espanya és molt clara la posició del govern espanyol. I vostès, aquesta no és una de les condicions que van posar perquè Mariano Rajoy fos finalment escollit una altra vegada president del govern. Nosaltres hem presentat iniciatives, insisteixo, com hem dit abans, al Parlament perquè es pugui complir en aquesta quota, al Parlament Europeu i al Congrés dels Diputats, perquè això, insisteixo, és una obligació del govern. Per tant, no estem d'acord amb la política que té el govern d'Espanya en aquest sentit. I és un dels motius, un dels molts motius pels quals no formem part d'aquest govern. Evidentment que necessitaven un govern, necessitaven estabilitat. L'alternativa era no complir això i no complir cap altra cosa, perquè la situació que teníem de bloqueig era que no hi havia un govern d'Espanya. Però vostès tenen la capacitat d'exigir algunes polítiques concretes. A l'hora de posar-les sobre la taula, aquesta no va ser una de les prioritats. Nosaltres, això és política, diguem-ne, al Parlament Europeu sí que ho hem fet, ho hem presentat també al Congrés dels Diputats, i insisteixo en una cosa, vam intentar que a tot Espanya hi hagués un canvi de govern i vam intentar fer un acord amb el senyor Pedro Sánchez i el Partit Socialista. I Podemos, Esquerra Republicana, Convergència van votar en contra i van impedir un canvi de govern. No vam poder aconseguir un canvi de govern, però almenys el que sí que podem tenir ara és un govern que tingui unes altres polítiques perquè ja no té majoria absoluta. Portem només un mes i mig. A mi m'agrada que em facin aquestes coses perquè dona la importància aquestes preguntes perquè fa veure la importància que té Ciutadans avui dia, de poder influir en la política de tot Espanya. És que l'hauria de tenir. No suficient perquè no sumem ni formem part del govern, però ja m'agrada aquest reconeixement de que Ciutadans és important i de que, a més, estan obligant el Partit Popular a fer coses que no ha volgut fer-les mai. Governar té responsabilitats i de vegades també es paga un preu, però ser cap de l'oposició també. Una altra de les imatges necessàriament del dia, no és d'aquesta setmana, però sí que ho serà divendres, és Carme Forcadell, que ha d'anar a declarar divendres precisament. Vostè és cap de l'oposició, Carme Forcadell és la presidenta del seu Parlament. Vostè pot fer de mitjancera per evitar la inhabilitació? De mitjancera davant els tribunals? Davant de qui interposa les demandes, és a dir, de la negociació que es pot fer amb el govern espanyol. Aquí jo tinc la sensació que estem confonent coses diferents. Els polítics no podem fer justícia. De fet, proposem des de fa molts anys que els polítics deixem de triar els jutges que van als tribunals. Per exemple, el Parlament de Catalunya, en aquests escons, es tria els jutges que estan al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Portem molts anys dient que això no pot ser. Tampoc pot ser, òbviament, que es triï els membres del Tribunal Constitucional. Podem despolititzar entre tots la justícia, però ho hem de fer aquí i allà. I mentrestant, mentre no es fa això, que ho portem molts anys i ho seguirem fent i estic convençuda que ho aconseguirem,
però fins que no s'aconsegueix, els polítics no podem fer justícia, hem de fer política. A mi no m'agrada tenir una presidenta del Parlament o un expresident del govern que estiguin imputats, però és que no m'agrada tenir una presidenta del Parlament i un expresident del govern que es pensin que es poden saltar les lleis i que poden ser més que la gent que ens estigui veient ara mateix. Per tant, aquesta situació és bona? Jo crec que no, però els responsables són, crec jo, d'aquells que van pensar en un moment donat que podien fer el que vulguin perquè seien en aquests escons i tenien un sou públic, no? D'acord, no pots fer de mitjancera en aquest cas. Parlem d'un altre cas i una imatge que es repetirà segurament aquest dissabte. La imatge de Soraya Sáez de Santamaría, una altra vegada a Barcelona, s'ha instal·lat en un despatxet de la delegació del govern espanyol a Barcelona, aquí veiem aquesta imatge. Soraya Sáez de Santamaría s'ha reunit amb vostè, però d'alguna manera no està exercint ella també de líder de l'oposició, parlant, per exemple, primer amb vostè o amb el PSC, abans fins i tot de reunir-se amb el govern català? Jo crec que el que ha de fer, evidentment, el govern de la Generalitat és anar, per exemple, la propera cosa que tenim al davant és la reunió de presidents autonòmics, que va ser un dels requisits, fixi's, un dels requisits de Ciutadans al govern del Partit Popular va ser que d'una vegada per totes fessin aquesta reunió per parlar de la reforma del sistema de finançament. Portem anys que això ha caducat i el govern del Partit Popular de majoria absoluta no ha volgut mai obrir aquest meló. Una d'aquestes condicions va ser de Ciutadans que fessin aquesta reunió. Tampoc hi anirà el president de l'Endacari, el president del govern del País Basc. Jo soc la cap de l'oposició a Catalunya i el que li puc dir és que el president de Catalunya ha d'anar a la reunió de presidents per parlar del sistema de finançament. No pot deixar la cadira dels catalans que estiguin allà a les comunitats autònomes i que la cadira dels catalans quedi buida. Després no ens podem queixar si no tenim recursos per fer altres coses. A les reunions del Consell de Política Fiscal i Financera hi ha anat, de moment, Oriol Junqueras, que és qui té la cartera d'Economia, amb l'argument que hi va perquè no vol que es perdi ni un duro en cada negociació que es faci de Catalunya. Però aquesta que és una reunió més protocolària o com a mínim d'un nivell més polític, no tant específicament per parlar de finançament autonòmic, el president Puigdemont ha dit que no hi anirà. Vol anar-hi vostè? Jo encara no soc presidenta de la Generalitat i no puc anar. De fet, no pot anar cap altra persona que no sigui president. No poden anar consellers... Però vostè ha proposat reunir-se, si no vostè, amb els representants de l'Estat. Això seria, si el president finalment no compleix amb la seva obligació d'anar a aquesta reunió per parlar del sistema de finançament, que se'n parlarà, i no em vull imaginar la imatge de que la resta de comunitats autònomes estiguin allà aportant les seves valoracions i les seves propostes del sistema de finançament i els catalans no hi estiguin representats. No me la vull imaginar. Però si finalment d'una relació bilateral entre el govern de Catalunya i el de la Generalitat és un escenari que vostè afavoriria o no? El que ha d'afavorir les relacions de qualsevol tipus és el president de la Generalitat, que ha d'anar a la seva obligació. És una obligació. No és una cosa que jo hi vaig si em ve de gust o si no tinc res més a fer. S'ha d'anar a la reunió de presidents de comunitats autònomes, perquè a més, insisteixo, es parlarà d'un tema molt important, que és la reforma del sistema de finançament de les comunitats autònomes. I aquí el govern de Catalunya hauria de tenir molt a dir. Nosaltres tenim una proposta de reforma del sistema de finançament i si el president Puigdemont finalment no hi va, que jo espero que en el darrer moment recapaciti i vagi i no hi deixi la cadira dels catalans buida, si finalment ell no hi va, jo demanaré una reunió al govern d'Espanya perquè almenys tingui l'opinió dels líders de l'oposició a Catalunya sobre la nostra proposta de reforma del sistema de finançament de les comunitats autònomes, perquè la seva reforma no pot esperar més. Això és una de les coses que jo sé que potser per d'altres partits és una miqueta incòmode parlar-ne, no? Però nosaltres creiem que és una de les grans reformes que s'han de fer a Espanya. De totes maneres, des del govern espanyol, des de fa 2 anys, tampoc no s'ha mogut peça en cap d'aquests aspectes. Ara parlem de l'operació Diàleg. Vostè ha parlat amb Soraya Sáez de Santamaría. Què hi ha darrere de l'operació Diàleg? No sé si això és més un tema periodístic o de posar-hi un nom. El que jo sí que sé és que moltes de les coses que s'estan fent ara per part del govern d'Espanya són requisits que va posar Ciutadans per donar suport a una investidura. Hi ha d'altres partits de Catalunya que van al Congrés dels Diputats i només parlen d'independència i de referèndum. Doncs bé, nosaltres hem anat al Congrés i hem exigit coses que el Partit Popular ni havia fet ni faria si no fos perquè ja no té majoria absoluta. Per tant, totes aquestes qüestions, quan parlem de corredor mediterrani, parlem d'un requisit que està inclòs dintre dels 150 requisits de Ciutadans. Quan parlem de sistema de finançament, això hi és. Quan parlem d'infraestructures, per exemple, es parla molt de rodalies, que qualsevol persona com jo que hagi fet servir aquest servei sap que cal urgent
una inversió de manteniment i de millora. Però aquestes inversions hi seran, més enllà de, com li deia, aquesta operació diàleg, que no ens l'hem inventat els periodistes, en tot cas, se l'ha inventat algú des de la Moncloa, perquè la paraula diàleg s'ha convertit en un mantra repetit contínuament, sobretot per la vicepresidenta. Jo me n'alegro que per fi el govern d'Espanya hagi entès que ha de fer alguna cosa més del que estava fent. I jo m'alegro, a més, perquè moltes d'aquestes coses són requisits de Ciutadans. S'ha de parlar dels problemes reals dels catalans. Aquests requisits de Ciutadans, que vostè molt bé diu, si no els compleix el govern espanyol, què faran? Bueno, nosaltres, evidentment, tenim el poder de 32 diputats que són molt rellevants a les votacions parlamentàries. Són suficients ara per fer caure el govern espanyol, fins i tot? Bueno, de moment portem un mes i mig de governabilitat, són molt importants. És veritat que nosaltres no subem en majoria absoluta, per tant, sempre hi ha d'haver més partits que puguin donar suport a les propostes, però la nostra capacitat d'influència i de responsabilitat és molt evident. I nosaltres l'exercirem amb molta responsabilitat i sempre pensant en les necessitats dels ciutadans, en sanitat, en educació. Miri, fa 15 dies es va tramitar per primera vegada una llei integral d'autònoms que parla de coses tan bàsiques pels autònoms com millorar les quotes, com menys burocràcia, com més drets, més facilitat per adaptar les seves cotitzacions a la seva realitat. Jo ho dic perquè jo vinc d'una família d'autònoms i sé molt bé el necessari que és, però això és només un exemple de coses que portem anys que porten anys tancades en un calaix i que s'havien de treure. I aquí està Ciutadans. Governem? No se'ns pot exigir la mateixa responsabilitat que un govern que té totes les eines, però que som influents i que estem exercint aquesta influència no per demanar independències com fan altres o referèndums, sinó per demanar coses pels catalans i per la resta de ciutadans d'Espanya, això és evident. Hi ha una cosa que han demanat aquesta setmana amb una cimera política que ha tingut lloc, a més que ha comptat amb l'àrea metropolitana de Barcelona i els diferents alcaldes de diferents partits polítics, del PSC o en el cas de Barcelona en Comú, amb el president de la Generalitat. La denúncia que des del 2010 fins al 2016 la inversió de l'Estat en el transport públic a l'àrea metropolitana de Barcelona ha passat de 200 milions a 99. Aquí la influència de Ciutadans pot fer canviar la tendència? Nosaltres, dintre d'aquests requisits, vam posar molt clarament que s'ha de fer un pla d'infraestructures que estigui prioritzat per la necessitat de la infraestructura, no per temes polítics o electorals, perquè en general a tota Espanya... Però les infraestructures de transport metropolità a Barcelona ningú les ha posat en dubte. El problema és els diners que hi ha perquè es puguin tirar endavant. Acabo de seguida. El que hem exigit al Partit Popular i al govern d'Espanya, que també l'hem exigit al partit del govern de la Generalitat i que es va negar i que no el va voler fer, és fer un pla d'infraestructures que estigui prioritzat. És a dir, què necessitem pels propers 10-15 anys a Catalunya o a tota Espanya d'infraestructures? Perquè el que s'ha fet moltes vegades són aeroports buits o trens sense gent i després tenim infraestructures necessàries que no s'han fet. I això és una mancança que tenim i que s'ha de criticar al govern d'Espanya en aquests anys i també al govern de la Generalitat. Però és realment realista ara mateix demanar que es facin unes infraestructures que no existeixen quan aquesta setmana s'ha aprovat que es pagaran 5.500 milions per rescatar les autopistes de la Comunitat de Madrid? Vostè està d'acord amb que es paguin 5.500 milions per rescatar les autopistes de la Comunitat de Madrid? Per descomptat que no, em sembla una vergonya i a més al Congrés dels Diputats hem presentat una iniciativa aquesta mateixa setmana per donar una condemna política amb aquesta manera de gestionar les infraestructures i per modificar urgentment la normativa que fa que al final, quan el negoci va bé, guanyen les empreses i quan el negoci va malament, perdem tots els ciutadans. Li he de dir una cosa, nosaltres aquí també tenim experiències a Catalunya d'autopistes que no s'han gestionat bé i són allà, és garrifós, 5.000 milions d'euros, però aquí també tenim moltes infraestructures i moltes autopistes de la Generalitat de Catalunya que s'han amortitzat i que encara s'han mantingut les concessions. Per exemple, la C16 també es va fer un rescat d'un peatge a l'ombra, que no és el mateix cas, però és també semblant, de més de 200 milions d'euros. De tota manera, clar, és molt... És a dir, jo ho puc fer-ho, vostè també pot fer-ho, criticar les coses que s'han fet fins ara, però vostès tenen responsabilitats en qui hi ha la Moncloa ara i també qui hi ha el govern de la Comunitat de Madrid. Per tant, quan l'altre dia es va acordar els 5.500 milions, vostès tenen a veure amb les dues parts. Perdoni, jo li agraeixo molt el reconeixement d'importància que ens dona a nivell de govern d'Espanya, però li he de recordar que governa el Partit Popular a tota Espanya i que a la Comunitat de Madrid governa el Partit Popular. Nosaltres, des de l'oposició, jo li agraeixo el reconeixement, sí, clar, però no som responsables de tot el que fan i molt menys del que vas fer fa anys. Li dic una cosa,
el mantenir peatges d'autopistes quan les autopistes estan amortitzades ho tenim aquí, també a la Generalitat de Catalunya. Per tant, nosaltres, com que pensem en la butxaca dels ciutadans i que cada dia per anar a treballar hem de pagar, per exemple, 6 euros, anar i tornar, que estem parlant de molts calés, a mi tant fa si ho ha fet malament la Generalitat de Catalunya o ho ha fet malament el govern d'Espanya. Jo criticaré les dues coses. Ho dic perquè aquí sembla que, segons qui parli, si ho fa el govern d'Espanya em sembla molt malament, però si ho fa el govern de la Generalitat no dic res. I li posaré un exemple de gestió d'infraestructures que ha estat molt malament feta. Per exemple, el tema dels peatges ens sembla una vergonya, ja li he dit, i ens hem oposat al Congrés i volem canviar la normativa perquè no torni a passar. Però, per exemple, la línia 9 del metro de la Generalitat de Catalunya, de moment, el que sabem ja és que tenim un sobrecost de 4.000 milions d'euros. Sí, sí. És a dir, i és una obra que s'ha fet amb 30 anys diferents, amb governs de tots els colors, a un costat i l'altre de la plaça Sant Jaume. Per tant, no podem dir que la culpa de tot és de Madrid, si us plau. Anem a veure què s'ha fet bé aquí, que s'han fet moltes coses bé, perquè el govern de la Generalitat ha fet també coses bé en 35 anys de democràcia, i també el govern d'Espanya ha fet coses bones. No volem nosaltres aquí esborrar tota la política que s'ha produït en les darreres dècades. Volem mantenir el que s'ha fet bé, que som capaços de reconèixer l'esforç dels governs i els encerts també que han tingut, però anem a canviar les coses que s'estan fent molt malament. I jo li dic una cosa, són molt semblants. Les que critiquem a Madrid moltes vegades s'han fet molt de semblants aquí al govern de la Generalitat i moltes vegades, per exemple, per posar un exemple, s'han aprovat les normatives amb el vot favorable de Convergència. Per exemple, la reforma energètica, que em sembla també absolutament vergonyosa en alguns aspectes, doncs es va aprovar amb el vot favorable de Convergència. La llei electoral que fa que sigui tan difícil votar des de l'estranger, doncs es va votar amb els vots de Convergència. La reforma laboral, que també té moltes coses a millorar. Doncs jo el que vull dir és evident que s'han fet coses molt malament al govern d'Espanya. Som els primers en criticar-ho. I, de fet, hem garantit l'estabilitat a canvi de 150 exigències i serem una oposició molt dura, molt exigent, però evidentment constructiva. Però el que no farem mai és assumir el relat del govern de la Generalitat de que aquí la culpa de tot és de Madrid, de que si es fa una cosa a la Generalitat de Catalunya es fa sempre molt bé, som incapaços de reconèixer un error, de fer una miqueta d'autocrítica i després dir que la culpa de tot és la resta d'Espanya. En aquest parany no ho farem mai. Canviem de capítol, si li sembla. Perfecte. Parlava de coses que canvien i de coses que s'haurien de canviar. Aquesta setmana hem vist un canvi de parer per part de la patronal catalana. Foment del Treball ha expressat públicament que estaria d'acord amb que es fes un referèndum sempre que es pogués negociar, sempre que es fes sense presses, sense que es fes fins i tot a canvi d'una proposta del govern espanyol que inclogués algunes inversions, millores en infraestructures a Catalunya i que aquesta fos una alternativa. No s'apunten vostès al carro de Foment del Treball? No, la veritat és que no. No volem la independència de Catalunya ni volem eines per declarar... Foment del Treball tampoc. El que proposa és que hi hagi un referèndum. Li acabo la frase i acabem. Jo crec que qualsevol persona que s'estigui veient sap que nosaltres no apostem per la independència de Catalunya ni per seguir parlant de referèndums d'independència, que en el fons és el mateix. Portem des de l'any 2010. Jo he anat a moltes entrevistes, no porto en polítiques del 2010, però fins i tot des que estic en política, que és després, porto a moltes entrevistes i la pregunta de sempre, recurrent, de cada dia, és el tema de la independència i del referèndum. Jo em pregunto... Doncs potser si fan un referèndum ja no n'haurem de parlar més. Bueno, clar, i si declarem la independència ja no hauríem de parlar més, però no és el nostre model, ni volem que es faci, ni lluitarem perquè no es treguin els nostres drets com a ciutadans d'Espanya i de la Unió Europea. Jo crec que la posició de Ciutadans és molt clara. Jo no vull haver de triar entre sortir d'Espanya i de la Unió Europea o quedar-me en una Espanya tal com està. Jo vull una altra cosa, que és reformar Catalunya, per descomptat, i tota Espanya. I en aquest projecte és en el qual nosaltres estem i en el qual nosaltres lluitem. I veiem canvis. És a dir, fa un any i escaig, teníem un govern de majoria absoluta del Partit Popular. Hi havia canvis que semblaven impossibles. Ara tenim un canvi, potser no al govern, però tenim un canvi al Congrés dels Diputats que ja no dona majoria. Tenim una majoria parlamentària alternativa al govern que podem fer de veritat moltes coses i molts canvis. No podem perdre aquesta oportunitat i els catalans no podem estar tot el dia mirant-nos al melic i dient que parlem una altra vegada de referèndum i d'independència. Però llavors quin és el seu posicionament diferenciat del Partit Popular i del PSOE? Si diu que l'escenari nou, en aquest sentit, serà
ha dit fantàstic, pràcticament, no? Bueno, no he dit fantàstic, dic... Ha dit molt millor perquè les coses estan canviant i que al Congrés dels Diputats vostès poden jugar tant amb el PSOE com amb el PP. Com jugaran? Nosaltres som una força política nova, que això ens diferencia del Partit Popular i del Partit Socialista, que han tingut 35 anys de fer reformes, de lluitar contra la corrupció, de fer una administració més propera a la ciutadania, i no l'han fet. I, de fet, molts discursos que ara estan incorporant ho fan després de que partits nous hem entrat a la vida política i de que ja no tenen majoria absoluta. Abans estaven molt acostumats a governar amb majoria absoluta i es posaven d'acord en moltes coses per mantenir aquest bipartidisme. Ara ja això, per sort, ha canviat i em sembla que el nostre optimisme és molt més realista que aquells que diuen que declararan la independència i que el dia següent podrem tenir de postres gelat cada dia. A mi em sembla que és molt més realista. Mai hem estat una oposició de prometre coses impossibles. Això són d'altres partits, els que fan aquestes promeses, per exemple, de Podemos, de gastar-se 96.000 milions d'euros a tot Espanya, o d'aquí prometre coses que no es poden pagar, són d'altres. Nosaltres som una oposició seriosa, i jo li dic una cosa, no hem governat mai a Catalunya, però jo li puc reconèixer que en un moment de crisi potser el govern no pot arribar a tot arreu. Potser hi ha coses a les quals no té diners per arribar-hi, però el que estic convençudíssima és que es pot arribar a moltes més coses de les que es fan ara si la prioritat fos una altra i si els recursos que en tenim també, es dediquessin a les coses que són més importants. I en això treballem al Parlament. Som líders de l'oposició no només perquè tenim més diputats que la resta de grups de l'oposició, sinó perquè presentem més propostes que ningú i perquè tenim un projecte alternatiu per Catalunya que és sensat, que és realista, que es pot pagar, que és modern i que, a més, no deixa fora ningú, sinó que és molt inclusiu. I entrarem de seguida. Parlarem, evidentment, de la seva feina al capdavant de l'oposició al Parlament de Catalunya, però abans deixi'm dues preguntes encara sobre el context de Catalunya i Espanya. Si hi ha un acord perquè hi hagi un referèndum, quins són els requisits que posaria Ciutadans sobre la taula? És a dir, com podria ser un referèndum perquè Ciutadans li donés el vistiplau? És que nosaltres, insisteixo, no treballarem en el que s'ha fet des del Govern de la Generalitat des de l'any 2010 fins aquí, que és parlar tot el dia referèndums d'independència. Nosaltres no treballem per això, nosaltres treballem no per separar-nos d'Espanya, sinó per reformar Catalunya i liderar les reformes de tota Espanya. És un model absolutament diferent i és un projecte... Però quina alternativa dona aquest 48% d'electors que a les últimes eleccions al Parlament de Catalunya van votar dues opcions que específicament no és que volguessin la independència, sinó que volien la independència amb un calendari específic. Quina resposta dona aquest 48% de Catalunya? S'ignora, s'il·legalitza? No, nosaltres no estem parlant d'això. De fet, la nostra proposta pensa molt més en tots els catalans, inclosos aquestes persones que volen la independència de Catalunya. Però no els dona cap solució. Ara mateix li explico, si em deixa. Però sobre el referèndum, després parlarem de la resta. Evidentment, si el que vostè em pregunta és si nosaltres defensarem un referèndum per separar-nos de la resta d'Espanya i sortir de la Unió Europea, la resposta és no, nosaltres no treballarem per això. I no estem d'acord. Jo no vull perdre els meus drets com a ciutadana d'Espanya i de la Unió Europea. Per tant, si alguna força política es torna a presentar a les eleccions parlant de referèndum d'independència com a proposta estrella, que ho faci. Nosaltres no ho farem. I el que nosaltres oferim, però li responc a la pregunta d'abans, el que nosaltres oferim a totes les persones de Catalunya és millorar l'atenció sanitària, és millorar l'educació a les escoles. Avui tenim 92 persones que estan en un passadís al Vall d'Hebron, avui, que no s'han pogut ingressar. La nostra prioritat serà sempre aquesta. La sanitat, l'educació, les infraestructures. Nosaltres no perdrem els nostres esforços i els nostres diners dels catalans en seguir parlant del que s'ha fet fins ara, des de l'any 2010 fins aquí, que és del referèndum. I li dic una cosa, el primer que va dir que ja referèndum no calia perquè ja s'havia de declarar la independència va ser el senyor Puigdemont i el seu equip de govern. Per tant, tornar com si fossin una bicicleta estàtica d'aquestes que pedregem però no anem enlloc, tornar una altra vegada a repetir el 9-N i a parlar de repetir el 9-N és un reconeixement implícit de que es va mentir i no es va dir la veritat fins i tot en aquest 48% de persones que legítimament van votar opcions independentistes a les darreres eleccions. Jo crec que la pressa de pèl que s'està fent ara mateix de dir cada cop una miqueta més enllà, des de l'any 2012 que sentim parlar a la senyora Forcadell de que el 2014 serien independents. A l'any 2013 els senyors d'Esquerra deien que eren els últims pressupostos autonòmics. A l'any 2014 se suposava que el 9-N era el referèndum
definitiu. Després, Vostès les també el eleccions. 2010, el 2012, el 2014 van dir que eren la solució al creixement de l'independentisme a Catalunya, i és a l'inrevés. Vostès han crescut i l'independentisme també. Es retroalimenten Ciutadans i l'independentisme? Nosaltres el que tenim és un projecte alternatiu i portem molts anys dient que en aquest camí no anaven enlloc. I crec que s'ha demostrat. I és el propi govern de la Generalitat qui està reconeixent que no pot avançar. El novembre de l'any passat... Volen fer una cimera la setmana que ve, volen fer un referèndum al setembre del 2017... Però si no l'havien fet ja i no l'havien guanyat. El senyor Puigdemont havia dit que això era pantalla passada, que això ja s'havia fet. I ara tornem una altra vegada, com la roda de hàmster, una altra vegada a fer un 9-N. De veritat que Catalunya es pot permetre un altre cop tornar a repetir el 9-N? Hem de tornar al 2014 una altra vegada? Creiem que hem de mirar cap al futur. Aquí no anem enlloc, li està dient tothom. Jo crec que és un reconeixement fins i tot implícit. La ciutadania està esgotada. No hi ha cap possibilitat, per tant, que en un referèndum pactat amb el govern espanyol, amb l'Estat, Ciutadans faci campanya a favor del no a la independència? Nosaltres farem campanya per reformes, perquè nosaltres estem pensant més en el Vall d'Hebron d'avui que no en la cimera de la independència del divendres que farà el senyor Puigdemont. Estem parlant d'infraestructures. Però em sembla que pot ser ofensiu per als independentistes que vostè parli de la Vall d'Hebron pensant que els independentistes, el govern, el conseller del RAM, els secretaris generals, directors generals, els infermers, que potser també són independentistes, no tenen la mateixa preocupació que vostè per solucionar els problemes de la Vall d'Hebron. La prioritat del govern, a mi em sembla, i crec que és una evidència, que no ha estat la sanitat de Catalunya, sinó que ha estat parlant del referèndum i la independència. I això ho podem veure des de l'any 2010. I jo he estat sempre molt respectuosa, i ho seré sempre, amb tota la gent que vol la independència de Catalunya. Sento absolut respecte per les opcions polítiques, però el que jo veig, i crec que veu molta gent, és que la prioritat del govern de la Generalitat no han estat les polítiques socials i els problemes reals. El pressupost que s'ha presentat per l'any que ve inclou 1.120 milions destinats a serveis socials. Per al referèndum, en aquesta partida oculta possible, una partida oculta que per altra banda se'ns va ensenyar molt descaradament fins i tot el dia que es va presentar el pressupost que hi hauria per aquest referèndum és inferior a 6 milions. 1.112 milions 6 milions. Creu que la prioritat pressupostària de la Generalitat continua sent el referèndum per davant de la sanitat, de l'ensenyament, dels serveis socials? Em sembla que vostè s'ha oblidat de parlar d'altres partides pressupostàries, perquè no només és la partida per tornar a repetir el 9-N. Insisteixo, que això ja es va fer, que això ja estem una altra vegada al 2014, que això em sembla a mi que és una presa de pèl fins i tot per la gent que vol la independència de Catalunya. No s'havia fet ja i no s'havia guanyat i no s'estava ja fent les estructures d'estat per declarar la independència. Vostè reconeix que es va guanyar un referèndum per la independència el 9 de novembre de fa 2 anys? No, evidentment que no, però el govern de la Generalitat va dir que sí i ara tornen a fer-ho, tornen a fer un 9-N. És evident que Ciutadans no va estar d'acord amb el 9-N, que es gastessin els diners dels catalans, gairebé 9 milions d'euros, que són molt necessaris ara mateix per polítiques socials, en fer això, no vam estar d'acord. Ara menys encara de tornar-ho a repetir. Jo no dic que això va ser això ho va dir el govern de la Generalitat, que està, insisteixo, no està pensant ni fins i tot en el 48% de la gent que va votar opcions independentistes, perquè si parlem de sanitat, d'educació, de llibres de text gratuïts a les escoles, si parlem de propostes com, per exemple, la que tenim plantejada al Parlament de llistes d'espera, de transparència de llistes d'espera, si fem això, estem parlant del 100% de la població de Catalunya. No només de la majoria... Vostès, de fet, han presentat en aquest sentit moltes iniciatives parlamentàries. De fet, és el grup que n'ha presentat més en aquesta breu legislatura, encara no d'un any, i algunes són en el sentit del que vostè parlava. Llibres de text, també sobre peatges a les autopistes. El problema que té per això Ciutadans és que, malgrat que li costa molt tirar-les endavant perquè li voten en contra a la majoria dels altres partits, tampoc no tenen una traducció pressupostària. Els hi surt a compte als catalans votar Ciutadans? No li seria més rendible a un català votar al PP o al PSOE, que en el fons són els interlocutors després amb l'estat espanyol, perquè es vesteixin de partides pressupostàries aquests projectes? La seva pregunta hi ha moltes premisses que no són certes. En primer lloc, sí que ens voten moltes propostes la resta de partit. Normalment les que les bloquegen són els senyors de Junts pel Sí i la CUP. Però en termes de l'oposició... Per tant, no poden tirar endavant, no tenen partida pressupostària perquè són minoria. No tenen partida pressupostària. Nosaltres sí que fem una estimació pressupostària de les propostes que presentem. Per això li deia que en la seva pregunta hi havia moltes premisses que no eren certes. Nosaltres posem números a les nostres propostes. I a vegades, li dic més, no es tracten de propostes que valguin diners. Li posaré un exemple. En temes de sanitat, tenim un problema d'infrafinançament de la sanitat i això és evident. Però tenim un altre problema també de model.
de plantejament de com ordenem els nostres recursos. Per exemple, un exemple molt gràfic, perquè si no sempre estem parlant de coses etèries. Si això ho entendrà la gent, un exemple concret. Un exemple molt concret. D'oftalmologia, per exemple. Tenim a metges d'oftalmologia que tenen una llista d'espera de 3 mesos i d'altres que tenen una llista d'espera de 10 i d'11 mesos a Catalunya. Amb els mateixos recursos, si els ordenessin d'una manera millor, podríem tenir molt millor servei sense que això es traduís en un augment de la partida pressupostària. Doncs aquest tipus de coses també les planteja Ciutadans. Moltes tiren endavant i d'altres no tiren endavant perquè el govern de la Generalitat presenta una esmena a la totalitat i no vol ni parlar. Per exemple, de llibres de text. Ara mateix a Catalunya, i qualsevol persona que tingui nens segur que sabrà del que parlem, hi ha escoles públiques on els pares i les mares s'han organitzat perquè hi hagi un banc públic de llibres i els nens puguin fer servir llibres que es poden reutilitzar durant 3 i 4 anys. Això primer, que ajuda els nens a aprendre a tenir cura del material. Però a més, suposa un estalvi de 250 euros aproximadament per nen i any. Això hem presentat una proposta perquè això que es fa en algunes escoles es pugui fer a totes les escoles de Catalunya i Junts pel Sí presenta una esmena a la totalitat perquè no es pugui ni parlar. No ja dic l'aprovació final, no, que no es pugui ni entrar a parlar d'això, que garantiria la igualtat d'oportunitats. Perquè si no ara mateix a Catalunya, si tens la sort de portar el teu fill a una escola on ja s'ha organitzat aquest servei i aquest banc, perfecte, perquè t'estalvies cada any diners de les butxaques. Però si no tens la sort, has de pagar. Aquest tipus de coses són les propostes constructives i propositives que fem des del Parlament. Crec que és molt necessari... Aquesta és una proposta, jo crec que l'entén tothom i segurament tothom des de casa pot estar... Doncs Junts pel Sí no va voler ni parlar-ne. No dic aprovar-la, ni parlar-ne. La seva proposta estrella en ensenyament no és només aquest exemple sobre els llibres de text reutilitzats, sinó sobretot que estan en contra de la immersió lingüística del català. Sobretot ho diu vostè, perquè... No, ho dic perquè, clar, vostè està parlant dels pressupostos, si costaria 250 euros en cada família, en el cas d'una escolarització completa, però sap quant costa que hi hagi 5 alumnes que han demanat que la seva escolarització sigui fora del sistema general d'immersió lingüística, perquè es facin classes i que ho ha de pagar la Generalitat, perquè es facin classes, una escolarització completa només en castellà? Són 5 alumnes del milió d'alumnes que hi ha escolaritzats a Catalunya. Val la pena trencar el sistema d'immersió lingüística que ha funcionat bé en els seus resultats en els últims anys? Una altra vegada, crec que dintre de la seva pregunta hi ha moltes premisses que jo no puc compartir. En primer lloc, aquest model de fer que les famílies hagin d'anar als tribunals a demanar unes escolaritzacions en castellà i que se'ls hi hagi de pagar és un model del Partit Popular amb el qual nosaltres no hem estat d'acord mai. Fer que les famílies vagin als tribunals, que s'assenyalin, que tothom sàpiga qui són, que s'hagin de gastar diners i que després tinguin com una educació a part, no ha estat el nostre model mai. Però qui més ha parlat de la immersió lingüística a Catalunya en els últims 6, 7, 8 anys des que existeix Ciutadans són vostès. Nosaltres és que volem un sistema en 3 llengües vehiculars a Catalunya. Aquí hi ha gent que té la sort, per exemple els fills dels expresidents de la Generalitat, que té la sort d'anar a una escola privada que costa molts diners i que tenen un sistema molt bo de 3 o fins i tot 4 llengües vehiculars a Catalunya. Doncs això és el que jo vull per tots els nens de Catalunya, a l'escola pública. 3 llengües vehiculars. Anglès. Estem a la cua d'Europa en coneixement d'anglès. No hem de tenir por d'incorporar-lo com una llengua vehicular a les nostres escoles i suposarà un esforç pels professors, pels materials, estic convençuda, però és la millor inversió que podríem fer. I després, per descomptat, les 2 llengües oficials que tenim a Catalunya, el català i el castellà. Jo el que tenen els fills dels expresidents de la Generalitat és el que vull fer per tots els nens de Catalunya. I aquest és el nostre model. També li dic una cosa, a l'educació de Catalunya tenim problemes i no només és un tema lingüístic, és un tema també de qualitat educativa, és un tema de competitivitat en d'altres models europeus, és un tema de recursos, de professors. Però, per exemple, ara han sortit els informes PISA i han estat molt positius en el general del conjunt d'Espanya, però especialment també a Catalunya, que està per sobre de la mitjana de les comunitats espanyoles i en comprensió lectora, en comprensió de llengua, està, com deia, per sobre de la mitjana de les comunitats autònomes que no utilitzen el català com a llengua vehicular. Per tant, no sembla que sigui un problema el fet d'utilitzar el català com a llengua vehicular d'immersió. El que sí, estaríem segurament d'acord nosaltres i tots els espectadors, és que voldríem més anglès a les escoles dels nostres fills. Per descomptat, jo vull 3 llengües com als millors col·les, que el que passa és que són en un sistema normalment que s'ha de pagar. Diverses coses en temes d'educació. Per exemple, és la primera vegada que en un informe PISA estem per sobre de la mitjana espanyola. I portem tota la vida parlant de que tenim un model d'èxit.
teníem un model d'èxit i sempre havíem estat per sota de la mitjana espanyola, que no som el millor país del món ni d'Europa en educació, això ens hauria de fer reflexionar una mica. En segon lloc, estem molt per sota, molt de comunitats autònomes avui dia, amb aquest informe PISA, com per exemple Madrid i Castella i Lleó, però molt per sota. No podem parlar de model d'èxit quan d'altres comunitats autònomes, que podríem comparar-nos perfectament, tenen uns resultats molt millors. I en tercer lloc, del tema de coneixement de llengua espanyola. No hi ha cap prova, cap, que sigui la mateixa per avaluar el nivell de coneixement de castellà que es faci a Catalunya i que es faci a la resta d'Espanya. Per tant, no es pot ni dir... Vostè creu que el nivell dels nens catalans en castellà no podem demostrar que sigui igual o millor que les altres comunitats autònomes? No hi ha ara mateix cap informe PISA que digui que es faci un examen de nivell de coneixement de llengua, diguem-ne de llengua espanyola, que sigui el mateix i que pugui ser comparable amb la resta de comunitats autònomes. Són d'aquestes coses que hem anat repetint tantes vegades que a vegades ens creiem les mentides. Un nen d'Olot, per exemple, parla pitjor castellà o escriu pitjor castellà que un nen de Salamanca, per exemple. Què li fa pensar a vostè que un nen d'Olot parlarà pitjor català si tenim 3 llengües vehiculars a l'escola que no només una? Hi ha una política que porta més de 30 anys, que va ser aprovada en el Parlament de Catalunya per a una àmplia majoria en el seu inici, que ho feia així. És la compensació de la llengua catalana en un entorn en què és majoritari el castellà. No el defenso jo, li plantejo com que ho han defensat altres. Per exemple, no seria aquest cas. Nosaltres volem un sistema modern. I li insisteixo, nosaltres presentem moltes propostes també, per exemple, de ratis. Vostè sap que ara mateix no es compleixen els ratis legals que s'haurien de complir a les aules escolars a Catalunya? És a dir, volem un sistema en 3 llengües, un sistema modern, un sistema que ens compari amb la resta de països europeus, un sistema pel qual no hagi que pagar 1.000 euros al mes com costen determinades escoles privades? Sí. Ara bé, la qualitat educativa és molt més que tot això. I presentem propostes també en temes de materials, en temes de professorat, en temes de ratis, en temes també de dinàmiques, perquè no només parlem de la inversió que es fa en educació, sinó quina metodologia educativa portem a terme. I a més, una cosa important també, al Congrés dels Diputats, per primer cop, s'ha començat a fer la ponència del Pacte per l'Educació. No volem una llei del PP, una llei del Partit Socialista. Volem una llei de país. I és el que necessitem també a tot Espanya. I crec que els resultats molt, molt millorables de tot Espanya, també Catalunya en molts aspectes, s'haurien de millorar amb una llei que pensés més en un model europeu, en un model modern. I jo crec que a Catalunya podríem millorar moltíssimes coses. En d'altres podem estar per sobre de la mitjana espanyola i podem ser capdavanters. I el que hem de fer en aquest cas és treure pit, mantenir-lo i defensar-lo i si podem, doncs explicar com ho fem. Però quan no fem les coses tan bé, de veritat, no hauríem de tenir cap problema en reconèixer que tenim coses a millorar, que en d'altres comunitats autònomes hi ha petites coses que poden fer millor que nosaltres. Si no fem això, no millorarem mai. No tindrem autocrítica, no tindrem millora. Això és el que nosaltres sempre hem defensat des de Ciutadans. També ser capaços de reconèixer que aquí també, a vegades, també ens equivoquem. Jo, precisament, ara vostè parla del que he defensat sempre a Ciutadans. M'estranya, i perdoni'm, no és amb cap ànim, ja m'entendrà la pregunta. Clar, jo espero del líder de Ciutadans que quan parlem de la immersió en català a l'escola, o per exemple, quan parlem de TV3, estem en el context del prime time de TV3, entrevistant a la líder de l'oposició, em parlaria de la necessitat que hi hagi més presència del castellà a les aules, que hi hagi més presència del castellà, potser també en programes de TV3, que això ha estat en alguns dels programes electorals de Ciutadans. És aquesta també part de la seva manera de pensar? Bueno, jo crec que el tema de l'educació ja l'hem parlat. Vull que a l'educació pública a Catalunya podem incorporar ja de manera evident l'anglès i mantenir les dues... El castellà, per això és el que li preguntava jo sobre la demanda del castellà. Anglès, català i castellà a l'escola pública com a llengües vehiculars. Això és el nostre model, ho hem defensat sempre i no canviem res. I sobre TV3? I sobre TV3 nosaltres volem una televisió, evidentment, imparcial, plural, ben gestionada i que sigui un reflexe de la societat catalana. Es podria posar una pel·li en castellà, no passaria res, no deixaria de ser TV3 o fer un programa
en castellà a TV3, crec que no passaria cap cosa dolenta, ni perdríem res nostre. Jo crec que seria també un reflexe de la societat catalana. És evident que les pel·lícules que són originalment en castellà s'emeten en castellà. Sí, home, no és... I hi ha alguns personatges que en algunes sèries també parlen castellà. Sí, d'això també podríem parlar. De tota manera, l'existència de TV3, entre altres coses, és també perquè hi hagi l'espectre radioelèctric a Catalunya, alguna televisió amb voluntat d'arribar a un públic massiu que sigui en català. El 85% de les televisions que es consumeixen a Catalunya són en castellà. És que nosaltres mai neguem el servei públic que ha de fer la radiotelevisió pública a Catalunya, entre d'altres coses, també en fer ús d'una llengua que és nostra, que és la llengua catalana. També tenim la llengua castellana, però la llengua catalana és evident que el paper que pot tenir TV3 i Catalunya Ràdio i els mitjans de comunicació públics a Catalunya també ha de ser, òbviament, garantir continguts en català. Aquest paper no ho hem posat mai en dubte ni ho posarem. Ara volem una televisió pública ben gestionada, una televisió pública de tots, imparcial, i que, evidentment, sigui un reflexe de la societat catalana i que respecti la pluralitat política enorme, per sort, que tenim a Catalunya. Insisteixo, no hem canviat res, és el plantejament que sempre hem defensat. El que a vegades sembla, a mi em sembla, jo no porto des del principi al partit, és veritat, però a mi el que a vegades em sembla és que la gent es sorprèn quan coneix de veritat la proposta de Ciutadans, potser perquè tenia una idea esbiaixada del que es deia, que nosaltres dèiem, però el que hem dit és sempre el mateix. Però alguns dels fundadors de Ciutadans han començat precisament a criticar el seu posicionament, el de vostè, Inés Arrimadas, com a líder del Partit de Catalunya, per posicionaments com aquest. És a dir, per no ser, diuen, ho hem vist en alguns articles, Arcadi Espada, per exemple, ha estat el que ho ha dit més clar, però també Albert Boadella, Carolina Ponset, des del País Valencià, també ho ha dit, ha posat en dubte si la política que està seguint en aquests moments Ciutadans a Catalunya està realment dirigida a la fortalesa del seu corpus ideològic, és a dir, lluitar contra el nacionalisme català, o justament està intentant captar part del votant, de l'exvotant de Convergència o d'Unió Democràtica per créixer? En primer lloc, perquè són moltes coses, també insisteixo, la pregunta que he d'anar desgranant, no pateixi. El senyor Arcadi Espada i el senyor Boadella són fundadors, però mai han tingut un càrrec públic a Ciutadans i, per tant, no defensen la posició política de Ciutadans, són lliures, només faltaria, de dir la seva opinió, i no és la primera vegada que no coincidim en determinades qüestions i em sembla que no hi ha cap problema. En segon lloc, Ciutadans no es diu Ciutadans per casualitat. Nosaltres ens diem Ciutadans perquè considerem que era necessari en aquell moment en què es va fundar el partit, un partit que pensés en la realitat social dels ciutadans de Catalunya en aquell moment. I el nostre corpus ideològic sempre serà lluitar pels drets de les persones, que és un projecte que jo crec que és antagònic al projecte de separació que tenim ara mateix a Catalunya. No hem renunciat a res. El que sí que podem tenir és un programa electoral complet de govern. Insisteixo, no se sent, per tant, amb cap crítica interna respecte a la seva línia política? No se sent qüestionada? No, la veritat, home, si les crítiques venen, insisteixo, d'Arcadi Espada i del senyor Boadella, doncs... Són gent prou significada per Ciutadans des de l'inici. Quan vostè diu intern, interpreto que és intern del partit. Votants de Ciutadans, almenys. Home, segur que hi ha votants que també poden qüestionar les coses que fem, segur que hi ha gent que no ens ha votat mai que també li agrada el que fem, o sigui, jo crec que dintre del respecte, si vostè em diu plantejament intern, no, jo crec que estem molt forts i miri, estic molt orgullosa, de veritat, de ser la presidenta del grup parlamentari de Ciutadans de Catalunya, que li diré una qüestió perquè es faci una idea de quina és la nostra intenció, de quina és la nostra proposta. Nosaltres, a la Comissió de Salut, tenim metges que han treballat a la sanitat pública, de veritat, en un centre d'atenció primària. A Educació tenim persones que han donat classes en barracons públics de Catalunya. Ciutadans ha crescut molt en els últims anys. Li acabo de dir perquè això em sembla important. Crec que és hora, d'una vegada per totes, de tenir un govern nou a Catalunya amb un projecte seriós, sensat, i que pensi també en la gestió. Per exemple, com li deia, la Comissió d'Infraestructures tenia persones que coneixen, que venen del món de les infraestructures, que coneixen perfectament. Per exemple, a la Comissió d'Agricultura tenim persones que són del món d'agrònoms. Vostès han crescut molt en els últims temps i fins i tot una de les crítiques que se'ls ha fet és que han hagut, fins i tot en algunes comunitats autònomes, gairebé d'improvisar en poc temps unes llistes electorals o fins i tot per
respondre a la necessitat que hi havia per part de l'electorat que es presentessin en algunes comunitats. Vostè ara parla d'alguns professionals, com vostè mateixa, que van fer el pas. Tots. Tots del grup parlamentari que són diputats. No estem parlant d'assessors, estem parlant de diputats al Parlament. Sí, ja era hora vostè està parlant de diputats, però jo li vull plantejar una altra, també. Sí, però també. acabo de seguida perquè això és molt important. És que crec que és molt Digui. important, de veritat. Necessitem a Catalunya polítics que vinguin del món real, que sàpiguen el que és una consulta a la sanitat pública, que sàpiguen el que és una escola pública donant classe, que sàpiguen el que és ser autònom i portar 30 anys amb un negoci propi, pagant taxes i adelantant l'IVA abans de cobrar-lo. Això és el que tenim ara mateix a Ciutadans. Perdoni, i crec això molt que li diré sincerament... no és agradable, però vostè està, com que ho ha repetit 3 vegades, li haig de dir, perquè ho tinc... Vostès han crescut molt últimament, és veritat, però també hi ha hagut molts errors. Hi ha hagut més d'una 50ena d'expulsions, no a nivells de diputats, de gent que ha vingut d'alguns partits, com, per exemple, n'he apuntat només 3, Fuster Fabra, de Fuerza Nueva, o Jaume Ferrarons, que era de la Plataforma per Catalunya, o Juan Carlos Ferrando, que va ser número 2 de Mataró a Ciutadans i que venia de la Falange. Evidentment, aquests són casos que s'han pogut expurgar, però no ha sigut tot tan fàcil. Vostè ens està plantejant un partit tot ple de líders professionals. Jo li parlo del grup parlamentari, perquè avui estem com a cap de l'oposició al Parlament i li estic parlant no d'una cosa llunyana, li estic parlant del grup parlamentari de Ciutadans. Nosaltres fem primàries per triar els nostres càrrecs públics, fem primàries, a més, obertes, que es pot presentar tothom, i tenim una cosa molt bona, que no parlo d'aquests exemples, però tenim una cosa molt bona, i és que nosaltres, quan tenim algú que fa les coses mal fetes, no ens tremola la mà per dir que se'n vagin del partit. I això és una diferència molt important respecte a d'altres formes polítiques o formacions polítiques que el que fan és tapar quan tenen un problema. Nosaltres fem primàries i es pot presentar tothom. Que aquest sí que era diputat al Parlament de Catalunya. És veritat que en el moment en què va ser imputat per un cas, i de forma exemplar, diguem-ne, es va presentar així, va dimitir com a diputat, però després ha tornat a estar treballant per Ciutadans al Parlament Europeu. Evidentment, la gent que dimiteix, fins i tot no era ni un cas de corrupció política, nosaltres hem tingut en aquestes cadires del Parlament asseguts a persones no ja imputades, sinó fins i tot acusades de delictes de corrupció i han estat asseguts allà cobrant un sou públic. Que jo no dic que siguin necessàriament culpables, s'ha de garantir sempre la presumpció d'innocència judicial, però políticament creiem que no es pot mantenir un càrrec públic mentre estàs imputat o acusat per corrupció política. Nosaltres, fins i tot sense tenir un cas de corrupció política, perquè no és el cas, el Jordi Cañas va dimitir. Va dimitir no vol dir que no pugui treballar enlloc i que no pugui exercir la seva responsabilitat. Vol dir que va deixar de tenir un càrrec públic. I la veritat és bo que vostè hagi d'anar tan enrere per trobar un exemple a Ciutadans, perquè això el que vol dir és que portem molt ferms aquests principis que van posar, que jo crec que són molt exigents, sincerament, però són necessaris. I fa un any tots els partits polítics defensaven que no passava res, que si tu estaves acusat per corrupció política podies tenir un càrrec públic fins que el jutge digués que ets realment culpable. Ara mateix tothom dona per fet que si estàs acusat o imputat per corrupció política potser has de deixar la cadira. I això també és una cosa que crec que hi ha un reconeixement implícit cap a la nostra formació política perquè ho vam exigir, perquè evidentment creiem que és necessari en un moment com aquest, després de tants casos de corrupció, no a la resta d'Espanya només, que per descomptat, sinó també aquí a Catalunya, que podríem parlar molt de corrupció, que per cert se'n parla molt poquet, amb tots els casos de corrupció, em sembla que es parla molt poc. Nosaltres hem proposat al Parlament de Catalunya una comissió de lluita contra la corrupció, perquè creiem que aquest és un tema que no pot quedar tapat amb cap bandera política ni a cap bandera. Els telenotícies ens en fem un fart, gairebé que tenim una secció de societat, política, internacional i corrupció, pràcticament. Totalment, i em sembla que és necessari donar a conèixer els casos de corrupció, però sobretot és necessari plantejar propostes, perquè això deixi de ser una realitat política, perquè ens podem queixar molt, però si no aprovem propostes perquè això no torni a passar, serà molt complicat que deixem de tenir aquests programes que gairebé cada dia tenim un cas de corrupció. Però el que li vull dir és, evidentment, que es poden fer moltes més coses de les que es fan. A Catalunya necessitem una alternativa política, que no parli tot el dia que portem des de l'any 2010 de referèndum d'independència, sinó que parli d'innovació, que parli d'indústria. Hem de recuperar la indústria a Catalunya. Som una potència, no només a Espanya, sinó fins i tot a nivell europeu, en termes de concentració d'indústria. Vostè vol abanderar, ho veig claríssimament, i així es presenta davant de l'electorat, una nova visió i una nova manera de fer política. Jo crec que els espectadors volen saber una mica què pensa políticament, de forma més personal, també Inés Arrimadas. De vostè hem sentit coses que ens han agradat
agradat molt, no? Com per exemple la seva admiració per Catalunya des de l'època ja quan vivia a Jerez de la Frontera, la seva voluntat, tenacitat per aprendre i parlar tan bé la llengua catalana. Ha parlat molt del Barça, però no li hem sentit de dir gaire quins són els seus referents polítics catalans, del catalanisme. Si s'hagués de quedar amb un president històric de la Generalitat, no l'actual, evidentment, amb quin es quedaria Inés Arrimadas? Bueno, la veritat és que jo no puc triar només un. Jo sóc una persona, m'agrada ser una persona molt correcta i molt reconeixedora de l'esforç que han tingut tots els presidents de la Generalitat, igual que la resta de presidents d'Espanya. Però jo crec que hem de recuperar una miqueta el seny català, que jo sí que l'admirava quan estava a Jerez. Jo he viscut Catalunya des de fora i la visió que es té des de fora de Catalunya i l'he viscut des de dintre i a mi m'agradaria recuperar. No em podria quedar només amb un president. No en diu un, per exemple, per alguna característica concreta? No, però li dic que sóc capaç de trobar coses... Un Maragall, una part de Pujol, no? Hi ha coses, per exemple, li reconec que hi ha moltes coses de molts presidents autonòmics que han fet bé. Jo vull dir que tots els presidents, no només de Catalunya, sinó del conjunt d'Espanya, d'altres comunitats autònomes, que han tingut l'esforç i han tingut el tarannà bo per ser presidents de la Generalitat. No em vull quedar amb un perquè tampoc vull que es faci una lectura una miqueta esbiaixada, però jo sóc capaç de reconèixer coses bones d'altres presidents, d'altres grups polítics i d'etapes passades de la política catalana també, evidentment. Vostè és una dona i és la primera dona líder de l'oposició a Catalunya. És difícil ser dona en política? Vostè, l'hem sentit, una vegada va recriminar un gag del Polònia. Cal més sentit de l'humor? Evidentment que cal programes d'humor de política. De fet, jo crec que un programa com el Poloni es podria fer a nivell de tota Espanya, perquè material tindríem per fer, no sé si cada dia, però pràcticament. Per tant, clar que cal més humor. Jo el que vaig dir, sobretot vaig criticar un altre programa electoral, un altre programa de ràdio, que donava a entendre que nosaltres, que jo mateixa, jo no deia res per mi mateixa i que era l'Albert Rivera que parlava per mi, no? I a mi em sembla que darrere d'això, que no està justificat en res, perquè jo crec que m'he enfrontat a tots els debats polítics, cosa que d'altres candidats no han fet, per exemple, he anat a totes les televisions, tots els mitjans de comunicació, sempre faig les intervencions sense llegir, per tant no crec que hi hagi una base per dir això. A mi em sembla que això reprodueix una miqueta un rol masclista, de que les dones estem allà i sempre hi ha un home al darrere que és el que pensa per nosaltres i el que diu el que nosaltres hem de dir. I només vaig dir això i em sembla que ho hem de denunciar. Quan nosaltres veiem que hi ha rols masclistes que es reprodueixen, jo crec que tenim l'obligació de dir, escolta, això em sembla que no es pot dir, això em sembla que no és una bona imatge per la resta de dones, per la resta de nenes que algun dia també han de tenir responsabilitat en política, i només aixequem la mà, o jo almenys aixeco la mà per dir això crec que no es pot dir o que no s'hauria de dir. Però d'humor em sembla un símbol i un símptoma de democràcia, i que es pugui fer un programa d'humor dels polítics em sembla que s'ha de poder expressar sempre, s'ha de mantenir, i segur, insisteixo, que com està la política també de tot Espanya, es podria fer segur un a nivell d'Espanya. De tot Espanya. Parlàvem del Polònia, vostè el mira. No sempre, però sí. Quin és el seu programa preferit, ja que som a TV3? Quin és el seu programa a TV3? Evidentment, a banda del Telenotícies Vespre, suposo. El Telenotícies, la veritat és que el miro molt, això és veritat. No miro gaire la tele, però mira, un programa que a mi m'ha encantat de TV3 va ser el d'Operant Texans. Em sembla que va ser un programa excepcional, de veritat. I darrerament miro també de tant en tant, quan puc, quan coincideix, el Catalunya Experience, que també em sembla que dona a conèixer molts racons de Catalunya, que està molt bé també. Inés Arrimadas, moltes gràcies per ser a TV3, a Catalunya Ràdio, aquí, a casa seva. Benvinguda, ja li deia al començar aquesta entrevista. I tinc també una última bona notícia, i és que després d'aquesta entrevista el seu programa preferit s'emet a TV3, el Catalunya Experience. Ah, mira, no ho sabia. Molt bé, gràcies. Gràcies i bona nit. Nosaltres deixem aquí l'entrevista a la cap de l'oposició. Ha estat una entrevista que s'ha transmès en directe per TV3, també per Catalunya Ràdio i per Catalunya Informació. Tot seguit podran veure no només el Catalunya Experience a TV3, sinó també al 324 amb Xavier Grasset, un debat, una anàlisi del que ha explicat Inés Arrimadas avui en aquest programa. Com sempre, gràcies per la seva confiança i bona nit.